tots i a totes. Jo sóc en Juanjo i avui en Hugo em presentarà la seva conferència, el dret dels animals. Gracias.
estan tenim cases d'acollida com les que troben al centre d'acollida d'animals de món, el Consell Insular Canera. Aquí tenim tres grans de producció. La Quica, Escala de Martia, en Pinto, a l'escala de Junyor Fuxà, i el Jan, no m'espera. Tothom tranquil. Buenas a tothom. Bon dia. No, tranquil·la. Va, Mugó, ens expliques qui és aquesta preciositat. Clar, normal. És que ha vingut i ha dit, abans si me fan estudiar prehistòria. Quants anys té? Ah, sí? I com és, Hugo? Com es porta? Com? Sí? Jo quan vaig anar a dinar a casa teva... Perquè és molt jove i té moltes ganes de jugar, no? I de moure's. Que guap, no? Espera't, tranquil·la. Molt bé. Continua, Hugo. Thank you.
Venga, abuelo.